centre punt, carregada d'aigua, és una bota d'una capacitat important, que l'hem provada i això, hi ha un veí, un pagès que té un doctor més adient per l'herba de les organitzacions, va deixar de posar-hi a tot perquè és una lliure sovena, es podia entrar en el lloc. Però si hi ha un conveni que vostè recorda... No, no, només això, perquè si hi ha papers escrits les paraules del document. Ja, ja, ja. Sí que nosaltres el que volem és un institut per Massanet.
i que no deixarem d'insistir de buscar els solars allà on estiguin dintre del nostre municipi per poder-ho dur a terme i tinguem com a segona alternativa una nova, un nou solar per poder fer aquest incident. Vostè ha parlat també del mapa escolar, que això ja ve lligat a el que ha comentat, de quina seria la provisió al futur de si vindre 3 anys. Vostè ha parlat del cas de Vidreres, però sí que passarà. D'alguna manera, el que podrà fer serà incorporar, i així es trobaran anunciats, encara que no sigui la millor solució, de dir, ara que tinguem l'escola acabada, la segona escola acabada, els mòduls que tenim en aquests moments no quedaran desallotjats, sinó que es podran fer servir i utilitzar temporalment per als alumnes que acabin l'ESO s'hi puguin incorporar en aquests mòduls per veure si mentre es pot ja gestionar el tema de l'institut i tirar endavant i no sobrecarregar més a Vidreres. Ha parlat també de la reparcel·lació de Montbarbat que ens hi tenim. Dins de la reparcel·lació de Montbarbat estem amb el procés. El que passa que des del primer moment no s'ha volgut posar aquest projecte en posició pública i de licitar-ho perquè estem amb el fas de contestar les al·legacions en el projecte de reparcel·lació econòmica que des del Consell Comarcal es va arribar i quan estigui el procés de reparcel·lació econòmica amb totes les al·legacions contestades i notificades anirem per tirar endavant aquest projecte de Montbarbat. Ha parlat també del projecte territorial de les comarques gironines i en un cas el pla director, suposo que de la comarca de la Selva. El pla director de la comarca de la Selva en aquest moment no tenim constància que estigui redactat. Sí que es varen dir que quan hi treballessin ens avisarien. No hi hem insistit més en aquest pla director, sí que trucarem en el Departament de Política Territorial de Primer Girona per demanar una reunió amb el màxim responsable aquí, que és el senyor Ramon Teide, i veure quina situació està, perquè l'última vegada ens van dir que no s'havia encara ni iniciat aquest projecte i que això, lògicament, va molt lligat amb el futur desenvolupament de la C35, que sí que fa un mes encara es va estar a l'urbanisme demanant quina era la situació de la C35 i quins avanços hi havia a nivell de planejament des del Departament de Política Territorial de la Generalitat i es va dir que seguia aquest tram des de Sant Celoni cap a Tidal, estava de moment parat i que no havien treballat amb més coses per saber que el traçat cap a un es podria anar desenvolupant, sabent que l'Ajuntament de Maçanet era coneixedor de la pressió tant a nivell popular com des de l'administració, des de l'Ajuntament, fan en el traçat per l'impacte que entenem que tindrà per al nostre municipi. El senyor Trinxeria ha estat preguntant sobre el Club Esportiu de Massaltada, quina és la situació en què es troba la notificació o el decret que es va fer per pagar una notificació d'una quota que tenen pendent. En aquest moment, vostè, senyor Trinxeria, ja tenia sobre la taula una proposta i la voluntat d'arribar a un acord que el Club Esportiu de Massaltada faria una sessió de terreny per l'Ajuntament de Massaret per dotar-lo d'equipaments o fossin serveis a nivell de punt o segon punt de recollida d'escombraries i per als metres quadrats que es faria de l'elaboració del terreny en funció de la càrrega o la deuda pendent que té l'Ajuntament de Massaret. En aquest moment ens pensàvem que s'havia redactat, no s'ha mirat endavant i sí que amb el responsable en aquests moments del club de Massaltada s'han reprès aquestes converses per tirar endavant aquest punt i sapiguem quin serà el final que li haurem de donar en aquesta notificació pendent.